Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi consciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Sant Andreu de la Barca serà l'única població de les 4 de l'àrea metropolitana de Barcelona on participaran el 100% de les escoles de primària en la campanya de recollida de residus a l'escola. I consisteix en que de dilluns a divendres, del 14 al 18 de novembre, les famílies podran portar residus com el cartró, el vidre i el plàstic. Una campanya organitzada per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca amb la col·laboració de l'àrea metropolitana de Barcelona i el finançament d'Ecoembes i Ecovidrio. En aquesta campanya acompanyaran a Sant Andreu de la Barca, Gavà, Montcada i Castelldefels. S'ha promocionat a 4 poblacions i Sant Andreu és l'única en la qual totes les escoles públiques participen. Una notícia que s'ha rebut amb alegria a l'escola Joan Margall. Doncs bé, amb il·lusió, perquè tot el que surt de la norma els hi fa molta il·lusió. La campanya la duran a terme els alumnes de 5è de primària en horari ampliat a l'escolar. I aleshores 5è ho ha escollit, l'empresa va decidir que fos el nivell de 5è per tots els centres. Suposem que és un nivell de cicle superior, que ja tenen una mica consciència de què vol dir el quilo, de què vol dir el residu, etc. Doncs l'escola s'obrirà 20 minutets abans, és a dir, aproximadament a les 3:40 de la tarda, i aleshores a l'entrada del carrer Doctor Fleming, que és l'entrada de la rampa del pati, es posaran uns contenidors, un grupet de nens de 5è acompanyats del seu tutor, en aquest cas tutora, i un altre mestre de reforç, comptaran la recollida selectiva i les famílies podran entrar per la rampa i fer la selecció. I aleshores hi haurà una bàscula on es passarà cada material, el vidre té un preu, el plàstic un altre, i aleshores s'ompliran els contenidors que ja estan preparats. I un objectiu clar. De reciclar, de la importància de no contaminar, etc. També recompensat en forma de material escolar. I aleshores l'empresa que ho promociona ens dona un valor, té un pes, o sigui, té un preu per tona, i tot el pes d'aquests residus que han portat els nens ens ho revertiran en material informàtic i educatiu per l'escola. Serà dels dies 14 al 18 de novembre i, com diem, es durà a terme a totes les escoles de primària de Sant Andreu. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.